AVS Media Demo. AVS Media Demo. Bona tarda, Catalunya. Som dels AVS Quarts d'avui Media i ara farem Demo. una ullada als titulars del dia. Molt bona tarda, Pol. Panorama polític complex. El secretari general de Podem, Pablo Iglesias, AVS Media Demo. dirà que no a un pacte entre el Partit Socialista i Ciutadans per formar govern. Força polèmica amb les bicis. La diputada AVS Media Demo. ha estat atropellada aquesta tarda per un ciclista. En aquests moments és ingressada a l'hospital amb fractura de pelvis i traumatisme cranioencefàlic. Tenim entre nosaltres un AVS testimoni de Media l'accident. Demo. Senyora Judit Requesens, què n'opina de l'ús de les bicicletes? Jo com a veïna de Barcelona el que penso és que s'hauria de AVS Media Demo. potenciar per una banda l'ús de les bicicletes, però alhora controlar molt bé que segueixi la normativa perquè no hi hagi realment incidents. AVS Media Demo. Gràcies amb sorpresa. La Policia Nacional ha trobat diverses salsitxes amb agulles dins al terra d'alguns parcs del país. AVS Media Demo. Els gossos i els animals que se les mengin. La pena pels autors seria de diversos mesos de presó. AVS Media Demo. Molt bon dia a tothom. Com cada dilluns entrevistem a una de les persones AVS més rellevants de Media l'actualitat. Demo. Avui, després de sacsejar el camp de les energies renovables, tenim entre nosaltres a Steve Cowley, el director del Centre Cullen per la AVS Fusió Media Energètica amb Demo. seu als Estats Units. Encantat, és un plaer estar aquí avui amb vosaltres. El plaer és nostre, senyor Cowley. Ja fa uns dies que va rebre el AVS Premi Media Cas per Demo. Energies Renovables atorgat a la Sala Segarra per la presidenta del Servei Ambiental CASP, Marga Montovio. Ens podria fer una breu descripció AVS sobre Media quin va ser el Demo. descobriment que el va fer mereixedor de tal premi? Bé, com potser ja sap, una font d'energia és aquella que quan està en funcionament ens permet aconseguir AVS més energia Media de la que Demo. gasta. Doncs això és precisament el que hem aconseguit. Amb un sistema de més de 170 làsers enfocats a un sol punt, ens permet fusionar dos àtoms d'hidrogen per generar AVS nous Media gasos. Demo. I per primera vegada hem aconseguit extreure més energia de la que hem utilitzat. Sembla un descobriment increïble. Quines repercussions creus que pot tenir si AVS Media Demo. Aquesta font d'energia és força prometedora, ja que només consumeix l'energia inicial i després es retroalimenta i va generant energia. El més AVS interessant Media és que és una Demo. font completament renovable, perquè només genera heli, un gas que no és perjudicial per la salut. Has parat de generar un àtom d'heli a partir de dos àtoms d'hidrogen. Podries explicar als AVS oients Media què significa Demo. fusionar àtoms? Bé, la fusió és una reacció que consisteix en unir dos àtoms lleugers per formar-ne un de més gran. Només es pot realitzar AVS de forma Media natural Demo. en llocs amb grans pressions com ara el Sol i artificialment en laboratoris o instal·lacions específiques. Un descobriment d'aquesta envergadura segurament haurà... AVS Media Demo. Efectivament, el nostre equip d'investigació porta en funcionament 60 anys per aconseguir la fusió controlada. De moment, només havíem aconseguit realitzar AVS Media Demo. que són les bombes de fusió o d'hidrogen. Ara mateix acabem de fer un pas de gegant en aquest camp mitjançant aquest procés de làsers, i d'un altre, utilitzant un AVS Media Demo. Amb aquest segon mètode encara no hem aconseguit més energia de la que hem utilitzat, però creiem que estem a prop d'aconseguir-ho. Heu fet servir un accelerador de partícules per... AVS realitzar la Media investigació? Demo. Quin és l'ús que vau treure de l'accelerador de partícules mitjançant camps magnètics? A l'accelerador de partícules podem fer que dos protons accelerin fins a AVS velocitats Media extremadament Demo. altes i llavors fer-los col·lisionar. Així es pot realitzar una fusió, però de moment no ens és rendible. Has parlat de que el sistema de làsers és rendible AVS energèticament, Media però suposo Demo. que el seu preu no deu ser precisament molt assequible. També és rendible econòmicament? El preu de les instal·lacions no està determinat AVS Media encara. Demo. Encara no la manera de fer la reacció a gran escala. Tot i això, creiem que no serà més car que una central nuclear d'avui en dia. Potser serà més barata i tot. AVS Media Demo. Poden estar interessades en adquirir la patent d'aquest nou projecte. Espero, doncs, que les grans empreses puguin valorar la gran productivitat d'aquest nou sistema i apostin per les AVS energies Media renovables. Demo. AVS Media Demo.